Hola, benvinguts a aquest canal. Avui us volia parlar dels xampús o productes cosmètics que té la casa Lash. Lash, per qui no ho sàpiga, suposo que molta gent ho sap, però per qui no ho sàpiga és una casa de cosmètics anglesa que es basa en una sèrie de conceptes. Primer, no utilitzen amb animals, resulta que no utilitzen silicones ni parabens, estan fets a mà, i que a més els seus principis bàsics són orgànics. Llavors, com que ens sembla que eren uns productes que tenien uns principis que podien resultar molt atractius, els vaig provar. A veure, tinc que parlar que la casa Lash distribueix, entre cometes, els seus productes en dues bases. Uns que són els productes sòlids, els altres que són els productes líquids. Entre els productes sòlids tenen, evidentment, el que són els xampús i el que són els suavitzants. I entre el que serien els líquids també tenen, evidentment, els seus xampús i els seus suavitzants. Jo, com que pel meu cabell tinc una sèrie de característiques, primer, és un cabell que és molt fi, és un cabell que és sec i després també és un cabell que també porta metges. I llavors, per tant, quan em vaig decidir a agafar una sèrie de productes, vaig fer una mica com de picaflor, no? Allò d'agafar un producte que sigui un per això, un per l'altre i per l'altre de més enllà. I per això vaig agafar diferents productes. I primer, per dir que els productes sòlids, si ningú els ha provat, els productes sòlids no són res més que productes amb aquest format, amb aquest tipus de format, amb aquest format que està molt més gastat. I llavors són uns productes que, si els voleu utilitzar com a xampús, l'únic que teniu que fer és mullar-vos el cabell i llavors escampar aquests xampús que són sòlids, els hi feu una o dues passades, els esplantiu i teniu el resultat. I els líquids, com els productes convencionals de tota la vida. Llavors us puc parlar de la meva experiència. Resulta que, jo vaig escoltar, abans de comprar-me aquests productes, vaig escoltar moltes noies al YouTube que parlaven de les 1000 meravelles d'aquests productes. I per això me'n vaig quedar uns quants. El primer que em vaig quedar va ser aquest. Me'ls vaig quedar diversos amb una tongada i els altres amb una altra tongada. Aquest es diu Cocomania. Aquest, per explicar-vos, això sí que he fet una xuletilla. Cocomania, els 100 grams val 6,95 € i té aquest format. Porta, entre altres ingredients, la crema de coco, porta també l'acetina de soja i tal i qual. Teòricament aquest hauria de ser un producte totalment nutritiu. Nutritiu, hidratant, i hauria de deixar-te el cabell molt lluent i fantàstic. Però resulta que jo me'l vaig quedar, me l'he aplicat ja unes quantes vegades, perquè us dic, això teòricament porta 100 grams i em porta uns quants de gastats, i per tant m'he donat bastantes oportunitats, i resulta que és un producte que ni neteja gaire bé, queda el cabell com enganxat, no te'l deixa lluent, a veure, sempre estic parlant del meu cas, ni res de res. O sigui que és un producte que a mi, una vegada utilitzat i ben esblandit, li tinc que afegir la tira de suavitzant per tenir un resultat d'un mig cabell una mica agradable a la vista i al tacte. Llavors, aquest l'he utilitzat encara molt més, no sé si podeu veure, perquè, per exemple, aquest seria el format, aquest l'he utilitzat 4 o 5 vegades i aquest l'he utilitzat bastantes vegades més. Aquest amb el seu format habitual es diu Como Nuevo, té 55 grams i val 5,60 €. Aquest, entre altres ingredients, porta canyella, menta, clau i diverses espècies més. Aquest xampú en principi és per engruixir el cabell, per donar-li més vida, també per fer créixer el cabell. I el que sí que puc dir d'aquest xampú
és que neteja molt, molt bé el que seria la base del cabell. I bueno, això sí, neteja molt, a diferència d'aquest altre que no ho feia. I a partir d'aquí, què us puc dir? Que resseca molt les puntes, parlo del meu cas, resseca molt les puntes, no les hidrata, i jo no he notat ni que hagi fet un efecte d'engruiximent, però això sí, com que resseca molt i neteja molt bé, el que sí que et dona és un efecte de volum, et dona molt volum. I bueno, fins aquí el considero que no ofereix el que diuen que tindria que tindre el resultat, però no em decepciona per aquest efecte. I llavors també tinc aquest, que és el... a veure un momentet, que es diu Dr. Peppermint. Aquest, si el voleu adquirir, només es compra online amb la pàgina anglesa i el seu preu per 55 grams, que seria el producte normal d'aquí, val 5,50 lliures i això porta 55 grams. Aquest porta oli de menta, pebre negre i tal. Ja us dic, els efectes han sigut exactament iguals que aquest. Simplement que els components són diferents, però el meu efecte ha sigut exactament el mateix. I bueno, i llavors, com a xampú líquid, l'únic que he utilitzat ha sigut aquest, que es diu el Patriarca, que com podeu veure ja està pràcticament, vamos, a les últimes. I llavors la seva característica seria la següent. Resulta que és un xampú que s'utilitza per als cabells que porten reflexes o que són blancs o canosos i tal. I llavors aquest, si tinc en compte el que m'ha proporcionat, aquest sí que el puc considerar vàlid, perquè és un xampú que matitza els cabells blancs. Per exemple, la meva parella, el meu home, resulta que té el cabell ja amb moltes canes i l'he matitzat el color, i jo que em faig metges me l'aplico, jo que sé, cada 2 o 3 setmanes me faig una ensabonada i la veritat és que llavors li dona un matís molt bonic. No és un xampú que nutreixi el cabell ni molt menys, però no el resseca tant com altres d'aquests altres productes que hem parlat. I el meu home, que té problemes amb el que seria l'arrel del cabell, a diferència d'altres productes com L'Oreal i altres que ha provat, aquest no li ha produït tants problemes com els altres i per tant el considero un producte molt vàlid. Aquest us parlo que me'l vaig quedar d'aquesta quantitat i aquest valia 18 euros el quart de litre, que és el que ens ha costat. I llavors hi ha el famosíssim suavitzant que ens vam quedar, que es diu, li diuen la crema americana, que és aquest aquí. És un producte, no sé si l'estic enfocant bé, és un producte suavitzant que té moltíssima fama. Teòricament, a veure, el que seria la casa de l'Aix té 3 graus de nutrició. Un seria el lleuger, aquest seria el mig, i llavors hi hauria un altre que seria més pujat. Aquest, teòricament, seria adient per la gent que tenim el cabell fi i que el tenim deshidratat. I, bueno, això sí, aquest me'l vaig quedar, que valia, porta mig quilo, perdó, i aquest ens va costar 22,95. Entre els components porta la llima, la llimona, però el que més notes per la seva olor és l'olor de la rosa i de les liles. A veure, la veritat és que sí que és un producte que hidrata el cabell, però si tu abans t'has netejat el cabell amb un xampú com aquest o com aquest altre, o com l'altre de més enllà, resulta que no et dona la hidratació pertinent. I jo me'l vaig quedar justament perquè vaig pensar que tenia el cabell fi, o per la gent que tenia el cabell rissat, considerava que era el producte adient. I te'n dones compte que dius, vale, sí, fa molt bona oloreta, tot el que tu vulguis, però no t'aporta el suficient. Amb la qual cosa, després de tota la fama que té l'Aix, sí que considero que té productes molt, molt bons,
però no sempre et proporciona els resultats que et prometen teòricament. Això no és que siguin els únics. Hi ha molta gent que els passa... Bé, no, molta gent no. Moltes cases que prometen unes coses i no tens el resultat. Però simplement perquè sapigueu la meva opinió. I res, simplement era per proporcionar-se aquesta informació. I també dius que, clar, llavors ja pot haver gent que diuen és que, clar, quan utilitzes productes que no porten parabens, silicones i una sèrie de coses, si no necessites un temps d'adaptació. Dius que amb això porto aproximadament uns 5 mesos utilitzant-ho, però és que abans havia utilitzat la casa TG, que és aquesta, havia agafat la gamma natural i és un producte que porta 750 mil·lilitres i l'havia utilitzat bastant temps abans d'utilitzar aquests altres productes i no havia tingut aquests resultats. Havia tingut més suavitat, havia tingut més suaventor i que aquests a mi, francament, no m'han donat els resultats que jo, pel que veia per YouTube, el que em pensava que ja obtindria. I res, simplement era donar la meva opinió i res, fins la propera. Moltes gràcies, fins la propera. Adéu.